per Port Ginesta, pels industrials que treballen a Port Ginesta i per tota la gent que forma part de Port Ginesta, clients i fins i tot la població de Sitges. Home, ens representa molt, ens fa ser durant uns 2 o 3 dies, o 4, que en cas són 3, ens fa ser un punt atractiu, ens fa ser un punt important d'ubicació dintre el món de la nàutica. En aquest moment de dificultats, fires d'aquestes, fires nàutiques d'ocasió, el que fan és dinamitzar el sector. I el que vol dir és atraure, en definitiva, activitat econòmica, moviment de persones. I en aquest moment tot això suma perquè, juntament amb la vocació turística del municipi, doncs es generi més moviment. Jo crec que és una iniciativa força bona, és una molt bona idea i per tant també posa de manifest que en aquests temps de dificultats econòmiques hem d'anar a treballar plegats de la mà per poder trobar festivals o fires com aquesta que puguin capitalitzar molta gent, que d'alguna manera es potencien, en aquest cas, els diferents ports i per tant que sigui tot un èxit. Aquest tipus de festivals i d'iniciatives el que et permeten és que molta més gent arribi des del principi, des de petits fins als nens, els pares, els amics i demés, coneguin una vessant diferent. És a dir, d'entrada, aquest cap de setmana tenim portes obertes al port, el qual vol dir que tothom pot venir-hi, pot disfrutar tant de la fira, de mirar les embarcacions, de participar en els tallers, dels restaurants esplèndids que hi ha aquí, de poder passejar, d'anar a la platgeta que tenim aquí al sud del port. Tenemos que apoyar al sector náutico y siempre que podamos apoyar a nuestra red de náuticas estaremos aquí y donde haga falta enseñando nuestro producto y ayudando a que nuestras náuticas puedan vender. A veure, en un principi és intentar captar més clients dels que ja tenim. A veure, tenim clients aquí en aquest port, però bueno, hi ha gent que no es coneix encara i ens donem a conèixer. És la nostra primera vegada que assistim a una fira, llavors és una mica una prova. Creiem que tot el tema de motivació i de fer events que facilita a la gent conèixer tots aquests serveis i tot aquest sector de la nàutica en aquests moments difícils, crec que sempre tot ajuda. I és per tant que nosaltres hem volgut vindre aquí a participar. Realment penso que un software de navegació on s'ha de vendre és en els ports, que és on estan els navegants. Volíem també portar el vaixell per si algú volia fer una demostració pràctica. Vendre'ls a les botigues és una mica més difícil. Aleshores, aquesta fira ens ha permès poder donar a conèixer l'empresa i el que sí que hem observat és que molta gent ja sap qui som. Home, jo sempre alguna cosa hem tret d'aquesta fira, de com està la situació actual i tal, però bueno, sempre n'hi ha alguna venda i n'hi ha algú. La veritat que bé, una fira que més o menys es fa i va fent. La temporada està a la vora i el que vol un barco per tindre'l aquest estiu l'ha de comprar ara. Home, com a presència bona, com a captació de clients, esperem que acabem amb les perspectives que teníem fixades al principi i després és qüestió de treballar tot això que ho puguem aconseguir aquí. Estem moderadament contents perquè tot ha funcionat prou bé, estem travessant uns moments difícils, però el sector té poques oportunitats de tirar endavant i una és utilitzant les eines que des de dins impulsem amb el Festival del Mar, de posar-nos tots d'acord, d'impulsar i aglutinar tot un sector per formigueta a formigueta, tots plegats fer una mica de pinya i tirar endavant.